Hola, hola, que ja esteu a punt d'anar a fer la migdiada. I tant. Sí? Que bé, eh? Primer jugant una mica. Molt bé, perquè és xulo jugar pels llits. On te teniu la Lia? És com un salti. I la Lia? A sota tapada? Lia! Hola! Les amiguíssimes estan bé aquí. Sí.